Podcast C2, català.cat, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. L'episodi d'avui l'hem titulat Cap d'any, una manera d'entendre el món. Ens ha semblat adient parlar-vos de l'expressió cap d'any perquè el tenim a tocar, però abans us volem fer rumiar sobre la necessitat de preservar les llengües del món i sobretot la nostra, perquè cadascuna reflecteix una manera particular i única d'entendre el món. Sabem que una llengua és molt més que un simple codi de signes que fem servir per comunicar-nos. Totes les llengües, des de les més parlades, les que tenen més parlants com el xinès, fins a les que estan a punt d'extingir-se, com el tauxiro al Perú o el tanem a les Illes Salomó, que només tenen un parlant, totes les llengües reflecteixen una manera única de percebre el món i comprendre'l. Quan aquest darrer parlant del tanema o del tauxiro es mori, fa poc temps encara era viu, eren vius tots dos, amb ell, amb aquest últim parlant, morirà la seva manera d'entendre el món i això serà irrecuperable. Passa com amb les espècies, si es perden, hi perdem tots. La mida d'una llengua, el nombre de parlants que té una llengua, no dona la categoria de llengua, no fa una llengua. Perquè sigui una llengua molt gran, una macrollengua, o sigui una llengua petita, una microllengua, la finalitat de qualsevol llengua, la utilitat és idèntica. Serveixen exactament per al mateix, per comunicar-se, i són igualment efectives per transmetre missatges. És probable que algun cop us hàgiu preguntat quantes llengües hi ha al món. I la resposta no és exacta, però segons els experts hi ha entre 5.000 i 7.000 llengües al món i totes tenen la mateixa funció. Perquè m'entengueu, hola i adeu, hola o adeu, es digui de la manera que es digui, en la llengua que sigui, té la mateixa voluntat de saludar o d'acomiadar-se. En la nostra llengua, quan diem adeu, mostrem que, si més no en el seu origen, quan es va formar la paraula, s'ha tingut present Déu en el comiat, però de ben segur que en d'altres llengües no el tenen present, no el devien tenir present per fer referència al mateix fet d'acomiadar-se, i així ho reflecteixen quan fan servir la seva expressió per acomiadar-se. Per què passa això? Doncs passa perquè cada manera de dir, cada expressió ha estat construïda, ha estat creada segons la peculiar concepció del món del seu col·lectiu lingüístic. De vegades amb Déu, ja ho veieu, i d'altres sense Déu. A part d'aquesta dada, que és important, quantes llengües hi ha al món, ens hem de fer una altra pregunta. Quants estats hi ha al món? És a dir, aquestes 6.000 llengües, per arrodonir-ho, si són entre 5 i 7, diem 6, per arrodonir-ho, en quants estats estan repartides? Doncs estan repartides en 220 estats. Fent càlculs, deduïm fàcilment que la mitjana estadística és de 30 llengües per estat. Però la realitat és una altra, ja que hi ha estats amb desenes o centenars de llengües i d'altres estats, molt poquets, que tenen només una llengua. És a dir, tota o gairebé tota la població d'aquest estat parla una sola llengua, la mateixa. Això passa, per exemple, a Cuba, a Corea del Nord o del Sud, a Islàndia i a d'altres estats, però pocs. Així doncs, constatem que la majoria d'estats del món són plurilingües i aquesta dada ens porta a plantejar de què depèn la supervivència de les llengües que conviuen en un mateix estat. Doncs la resposta és que no hi ha un sol factor, però sí que n'hi ha un que és essencial. I aquest factor essencial és la sensibilitat de l'Estat sobre la necessitat de preservar totes i cadascuna de les llengües que pertanyen al seu estat. La sensibilitat de l'Estat de protegir-les a través del seu reconeixement i d'una política lingüística que les empari. Perquè, desenganyem-nos, com més parlants té una llengua, més fàcil és
sobreviure. I a l'inrevés, com més pocs en té, més fàcil és que desaparegui. A no ser que hi hagi un estat darrere que la protegeixi de l'embat de llengües més grans que l'envolten. Una llengua, per exemple, com l'islandès, que és parlada per unes 320.000 persones, és una llengua que està protegida per ella mateixa perquè és l'única llengua de l'estat d'Islàndia i, per tant, no té rival. Però, en canvi, l'eudalià, que compta amb uns 2.000 parlants, no ho té tan fàcil perquè és una llengua petita i, a més, pertany a un estat en què hi ha d'altres llengües més grans. Amb tot, però, l'estat al qual pertany aquesta llengua, l'eudalià, que és l'estat suec, l'estat és sensible i està considerant de fer-la oficial per protegir-la. I, a més, compta aquesta llengua amb una acadèmia que té cura de preservar-la. Ja veieu que la mida, en aquests dos exemples, no importa gaire, en un cas, perquè és llengua única al seu estat, tot i tenir, recordem-ho, 320.000 parlants, i en l'altre cas, perquè l'estat, Suècia, és sensible d'una banda a la riquesa que es perdria si la llengua desaparegués, ja que moriria la manera d'interpretar el món d'aquesta comunitat lingüística, i de l'altra, també és sensible a preservar el dret dels seus usuaris a expressar-se en la llengua que els és pròpia. Ara sí que vull parlar-vos de l'expressió cap d'any. Cap d'any ens servirà com a exemple del que us he explicat. És a dir, cap d'any reflecteix la nostra manera d'entendre el món. I ara sí que vull parlar-vos de l'expressió cap d'any, perquè em servirà com a exemple del que us acabo d'explicar. És a dir, cap d'any reflecteix la nostra manera d'entendre el món. I per veure-ho clar, compararé l'expressió cap d'any amb l'expressió d'una altra llengua, concretament de la llengua castellana, fin de año. Fixeu-vos-hi, no costa gaire de veure. En català celebrem el cap d'any i en castellà celebren el fin de año. I tot i que ens referim al mateix concepte, a la mateixa celebració, la idea de la qual es parteix, per etiquetar-ho, no pot ser més diferent. De fet, mostra això dues concepcions oposades, el cap, l'inici, i el fin, el final. Ho veieu, oi? En català festegem l'inici de l'any, l'entrada de l'any que s'acosta. És a dir, en certa manera, festegem el futur. En castellà, en canvi, celebren el final de l'any que se'n va, de l'any que s'acaba, i per tant festegen el passat. Aquest és un exemple del que dèiem, d'una manera d'entendre el món. Un exemple d'una manera d'entendre el món diferent. Ens aturem aquí per recalcar que en català no hem de dir mai festa de fi d'any. Seria un disbarat i a més oblidaríem la nostra concepció del món futurista, entre cometes, si més no en l'origen d'aquesta expressió. I encara us posaré un altre exemple, que va en el mateix sentit, el de mirar cap al futur. Què celebrem dins la setmana, els catalans? El cap, l'inici, no el fin, l'acabament, com en castellà. Aquí hem de recordar que fins als anys 60 era habitual treballar també els dissabtes al matí i la setmana laboral s'acabava en dissabte, però a partir de la instauració de la setmana laboral anglesa, de dilluns a divendres, la setmana laboral va passar a acabar-se en divendres i a partir de dissabte començava el període setmanal festiu. És a dir, la setmana laboral passa a acabar-se en divendres i a partir d'aquí, en dissabte, s'inicia la setmana festiva, el cap de setmana. Els calendaris anglesos fins i tot reflecteixen aquesta idea de començar la setmana en dissabte. Els catalans, doncs, celebrem l'inici de la setmana festiva i en diem el cap de setmana. En castellà, en canvi, celebren el final de la setmana laboral i en diuen el fin de setmana. I per acabar, amb la reflexió, us vull fer una petició. Eviteu de totes l'expressió cada vegada més estesa entre els joves, fin de. Fin de és l'apòcope de la forma castellana fin de setmana. L'hem d'evitar
perquè ni és correcte ni manté aquest esperit de celebrar els començaments. Si t'ha convençut, subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb qui li agradi conèixer qüestions diverses de la llengua. I per saber-ne més, entra a c2català.cat, on trobaràs un curs complet amb les eines i consells per fer un bon discurs escrit i oral, i també explicacions gramaticals i lèxiques. Presenta't a l'examen amb la confiança de qui sap què ha de fer i com.